Bona tarda, precioses. Continuem amb les sabates, però aquesta vegada parlarem dels talons, que hi ha cosetes que es troben sorprenentment i que donen molt de sí. Vull dir, potser ho haurem de fer amb dues parts, perquè és bastant interessant. La primera notícia que tenim, com sempre, els egipcis, i també sobre aquella època, perquè ja sabeu que la cultura egípcia és molt dilatada amb els anys, va durar uns quants mil·lennis. Llavors trobem també la cultura hitita, els hitites. Trobem els primers talons. Els talons aquests utilitaris perquè els utilitzaven per cavalgar a sobre del cavall. Eren grans guerrers. Els perses també ho eren, també van adoptar aquest tipus de sabata i era una sabata totalment com una babutxa, però dura, una babutxa de cuir a la punta i enganxada per darrere amb un taló curt que feia una volta, una petita volta al taló, perquè allò quedés enganxat diguéssim, a l'estribo dels cavalls. Això era molt efectiu, vull dir, però només ho utilitzaven els homes. O sigui, els primers talons, sí o sí, van ser utilitzats pels homes. Les dones no en portaven. També trobem a Grècia una part d'actors que portaven unes plataformes molt gruixudes. Això era donat potser per la postura, per la impostura, per la veu, per lo que fos, però només es donava amb actuacions teatrals i podien ser molt alts, de 8 o 10 centímetres. Els hitites no, els perses tampoc. Eren uns talons que tenien aquesta forma de ganxo, a veure com ho faria, així, que enganxava clar, ells manejaven fletxes, arcs i tot el que fos, i a sobre del cavall necessitaven soltura, i amb allò es subjectaven. Bé, després tenim un altre aspecte que aquí a Occident això no es coneixia. Això es va desenvolupar aquí a Occident sobre el segle XV-XIV perquè d'Orient venien gent per aliances polítiques, per lo que fos, i que vestien amb els cavalls i vestien aquelles sabates de taló tan pràctiques per la equitació, per la lluita, millor dit. Llavors es va adoptar aquí a Europa ràpidament, i un dels exemples va passar ràpidament a l'aristocràcia. A veure, és una cosa que ja ho sabem, que l'aristocràcia no treballava, ni caminava per puestos complicats, i llavors les sabates de taló eren molt maques. Un dels exemples que tenim és a la cort francesa. Sabeu que el Lluís XIV, com sempre, ell tenia que ser el primer en tot. Però, a més, Lluís XIV era baixet. Era una persona que apenas arribava al 1,60 m. I el seu sabater, que es deia Lestrange, va idear pel rei uns talons quadrats, unes sabates precioses, però fixeu-vos en quin color, el recordareu. És aquella època que jo us vaig parlar del rosa i el blau, us en recordeu d'aquella classe? Val. Llavors, les sabates del rei, els talons eren vermells, quadrats i vermells. Qualsevol quadre, el veureu. El rei molt ho fa, i moltes vegades, com que els talons eren prou alts, cada vegada anaven una miqueta més alts, perquè el rei tenia que ser el més elevat, el rei s'apoyava amb un bastó.
amb un bastó, perquè realment és que no es podia caminar d'aquella manera. Ho mireu als quadres, està molt ben especificat els quadres. Llavors, l'aristocràcia, la cort, també la va adoptar, aquesta moda. I també la va adoptar molts oficis del poble que trepitjaven deixalles, és a dir, carnissers, que per terra ja sabeu que no hi havia cap problema ni cura de res. Hi havia les deixalles dels animals i llavors aquests senyors, els carnissers, també utilitzaven unes sabates que els aïllessin de trepitjar tanta porqueria. Els peixaters a París també utilitzaven aquestes sabates altes de plataforma, més aviat de plataforma que de taló, perquè els aïllessin de terra. Però això eren casos aïllats. L'aristocràcia cada vegada anava, molt famós aquell quadre de la Madame Pompadour, que també portava talons. O sigui, es va posar de moda a tota la cort francesa i per ende, perquè no pot ser d'una altra manera, en aquell moment tothom volia imitar a França, la cort francesa, amb altres corts d'Europa, era molt complicada. Tant ells com elles utilitzaven vestimentes molt incòmodes i, des de luego, cada vegada més carregats, més brodats, més metres de tela, perquè ja sabeu que això era important, amb els quadres també ho podeu veure, contra més metres de tela, més important era el personatge. I llavors era complicada i estrambòtica. Vull dir, tot el més allò de Patel i Bourgeois, vull dir, els francesos, tot el més difícil, però clar, ja sabem que era una classe que no tenia que fer res més. Més que veure què es posava cadascú i es miraven uns als altres, es copiaven, i amb els talons passava. Cada vegada, quan el rei va inaugurar lo dels talons, que eren vermells, i m'he oblidat abans de dir que la sola de la sabata també era vermella, que es pot apreciar perfectament, llavors anava junt amb allò que vam fer, amb el vermell, el blau, no és gens d'estranyar. El vermell, el color del poder. Ja sabeu, us recordeu d'aquella classe. Llavors, el símbol d'estatus era evident. I els talons va ser una cosa més. Cada vegada que els aristòcrates pujaven una miqueta més, el rei, que tenia que ser el més, anava pujant i al final anaven tots amb bastó. Una mica, fins i tot ridícula, però era la moda. He de dir un detall, que hi ha una sabata que la coneixem pel nom de chapines, los chapines, que aquella sabata va ser originalment espanyola. Los chapines eren unes sabates també amb un taló molt alt, però ample el taló, però anava disminuint conforme anava baixant. Molt alts, molt alts. I per la mateixa raó també es tenia que anar acompanyat, perquè si no, no es podia caminar. Els xapins van ser molt de moda a Europa, però venia d'aquí, d'Espanya, i estaven fets amb un material molt apreciat que es feia a Còrdova. El cuir dels xapins eren els cordovans. Ja parlarem amb més extensió d'això, perquè és molt curiós i a més entrem en un tema, amb una altra cultura, que sabeu que és molt interessant, la musulmana, la que va estar aquí a Espanya, perquè el treball del cuir el vam heretar d'ells.
les tècniques i els materials que empleaven pel cuir. D'acord. En el segle XVII, encara que us sembli mentida, les dones de la cort es van masculinitzar. Això que avui en dia passa, que les dones executives van amb traje de jaqueta i per assimilar-se una mica al gènere masculí, que és el que té èxit, amb l'empresa, amb els negocis, i elles han adoptat aquest traje de jaqueta auster, sever. Doncs això també passava en aquella època, al segle XVII. I les dones anaven, moltes anaven amb cabell curt, fumaven en pipa, vestien xarreteres, aquelles ombreres amb els serrells, tota classe diguéssim, perquè fossin els ombros més quadriculats. Doncs per la mateixa raó, i no per altra, van adoptar els talons, perquè ho portaven els homes. És molt curiós, però va ser així. Amb l'afany, una part de la societat, la dona treballadora del poble no estava per aquestes històries, però una part de la societat sí que estava per la moda. Després en parlarem d'això de la moda i la dona. Però de moment estem parlant de talons. Doncs les dones al segle XVII es van aficionar als talons perquè ho portaven ells. Deixo això aquí perquè abans de que se m'acabi el vídeo podem fer-ho amb 2 o 3 si cal, perquè és un tema realment molt interessant. Jo he disfrutat molt preparant-ho i, com diem a classe, tot està lligat. Perquè les sabates vermelles també, clar, eren de l'aristocràcia, reals i molt interessants. També està lligat al detall de que les dones utilitzaven unes sabates, encara que portessin alguna de taló, les aristòcrates com la Pompadour. Mireu els quadres, el que surt per sota dels vestits llargs. Unes sabatetes d'un peu diminut. Es veu que això del peu diminut, no tan sols el peu de l'Otto, sinó era signe de molta feminitat, tenir el peu petitet. Llavors les sabates eren punxudes i es veien a la faldilla un peuet. Això als quadres també es veu. Deixem-ho aquí i una gran abraçada per totes, però continuarem amb el tema perquè dona molt de sí. Però que sapigueu que la qüestió dels talons primer van ser utilitzats durant molts segles, molts, pels homes, i després les dones s'hi van aficionar, però no perquè, això va venir després, no perquè fossin per assimilar-se als homes, a la vestimenta dels homes. Lo masculí tenia èxit i elles també volien semblar-se, encara que no ho sembli. Lo del romanticisme va venir després i altres èpoques ja va venir després. La dona ja... Amb aquest és molt curiós que en el segle XVII les dones tenien... Després parlarem de la il·lustració, que també va ser molt interessant, però això serà un altre dia, relacionat amb els talons. Val? Un gran petó, carinyos.